Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Comença a Josa FM el programa del món del motor, la Fórmula 1, MotoGP i tota l'actualitat del motor en Motor a Punt. Presenta i dirigís Iñaki Martínez. Hola, què tal? Benvinguts a Motor a Punt, el programa d'informació del món del motor de 2 i 4 rodes de Josa FM i la xarxa d'emissores municipals valencianes. Edició 430, la d'aquesta setmana, que serà l'última del mes de juny, en el que anem a repassar resultats que s'han quedat en el tinter de les últimes setmanes, com és aquesta ronda d'Emília-Romanya de Superbike, i també el que va ser eixa prova del Mundial de Rally Raid de la South-African Rally. També donarem el que va ser el passat cap de setmana, el Prix de Jakarta de Fórmula E, sobretot a aquest circuit de Jakarta en Indonèsia, i a més repassarem el que va ser aquest Gran Premi d'Itàlia de MotoGP amb els resultats, classificacions, declaracions d'espidots i el test d'anàlisi i tertúlia. El tindrem amb Pepe Benete, que amb ell també tindrem la prèvia del Gran Premi dels Països Baixos que es disputa este cap de setmana a Assen. També estarem com és el circuit, horaris i meteorologia, i a més també tindrem la prèvia d'eixe Gran Premi d'Àustria de Fórmula 1 amb notícies, detall com és el circuit de Spielberg, el Reburrin, i com no el que és en este cas aquests horaris i meteorologia. És parla amb Iñaki Martínez com cada setmana, i recordeu que es podeu escoltar a través de Josa FM, també a la xarxa d'emissores municipals valencianes que connecten aquest programa, i com no també al podcast, que recordeu es podeu escoltar a qualsevol hora del dia. Així que anem ja a començar esta edició de Motor a Punt, la número 430. I ho anem a fer parlant del Superbikes, on ja vam tindre aquesta prova fa un parell de setmanes d'aquesta ronda de la Emília-Romanya, on que va ser aquesta primera carrera, la victòria va ser per a Toparrat Gatioglu, segon Nicolo Bulegai, tercer Danilo Petrucci, sexta posició va ser per a Álvaro Bautista, novena posició per a Iker Lecuona, 11 Xavier Vierge, i després dir que va ser la Superpole Race, la victòria va ser per a Toparrat Gatioglu, segon Alex Lous i tercer Andrea Locatelli. Bautista va quedar en la cinquena posició, novena posició per a Iker Lecuona i la desena posició per a Xavier Vierge. En aquest cas acabarem dins dels punts els nostres, i després ja pel que fa a la segona i última carrera del dia, la victòria va ser per a Toparrat Gatioglu, segon Nicolo Bulega, tercer Álvaro Bautista, i destacar dins dels punts, sisena posició per a Iker Lecuona, novena posició per a Xavier Vierge. Un triple de victòries de Toparrat Gatioglu que retalla punts en el campionat, on està liderant Nicolo Bulega, 292 punts, segon Toparrat Gatioglu, 283, i la tercera posició per a Danilo Petrucci amb 179. Álvaro Bautista és quart amb 172, vuitena posició per a Iker Lecuona amb 84, novena posició per a Xavier Vierge amb 83, i dir que Tito Rabat està en la posició 22 amb 3 punts. Pel que fa als equips,
en este cas, perdó, les marques Ducati, 327 punts, lidera segon BMW 285, tercer Yamaha en 177, quart Honda 118, cinquena Bimota en 115 i sisena posició per a Kawasaki amb 40 punts. Anem amb la categoria de Super Sport, on la victòria va ser per Stefano Mansi, segon Jaume Macià i tercer Canonchu. Destacar la setena posició de Jeremy Alcoba, també dir que en la setzena posició va finalitzar García i després en la posició número 20 per a Xavier Artigas i en la 26 per a Eduardo Montero, 27 Ana Carrasco. Pel que fa a aquesta segona carrera, la victòria va ser per a Canonchu, segon Jaume Macià i tercer Valentín de Vis. Cinquena posició per a Jeremy Alcoba, sisè Roberto García i després en la posició número 16 Xavier Artigas i en este cas Ana Carrasco acaba en la 24a posició i Eduardo Montero en la número 22. Així que el campionat està de la següent manera: Stefano Mansi 210 punts lidera, segon Canonchu 163 i tercer Bob Schneider 156. Quarta posició per a Jaume Macià amb 146, novè Jeremy Alcoba amb 88 i el que fa a Roberto García en la posició 23 amb 10 punts. Anem ja a Supersport 300, on la victòria va ser Carter Thompson, segon Mateo Gaggi i tercer Julio García. Quarta posició per a Beñat Fernández, cinquè David Salvador, sisè José Manuel Asuna, setè Antonio Torres i després acabar en la 13a posició Dani Mogueda, en la 14 Juan Risueño i ja fora dels punts, en la 10 Roberto Fernández. Tampoc no va acabar dins dels punts en la 23 Gustavo Sánchez i després en la 28 Pablo Olivares i Daniel Locete, 28 i 29 respectivament, i Unai Calatayud en la posició número 30, igual que Íñigo Muñoz en la 32. Pel que fa en la segona carrera, la victòria va ser per a Beñat Fernández, segon Julio García i tercer David Salvador. Antonio Torres en la quarta posició, en la vuitena José Manuel Osuna, en la novena Juan Risueño i després en la dotzena Dani Mogueda, la tretzena per a Roberto Fernández i després en la quinzena Marc Vich. En la fora dels punts acabar en la posició de Íñigo Muñoz, en la 21, en la 22 Pablo Olivares, en la que no van finalitzar, perdó, va ser Unai Calatayud, Gustavo Sánchez i després Dani Ocete. Anem amb la creació del campionat, on està liderant Beñat Fernández 134 punts, segon Julio García amb 133, tercer Jeffrey Buix amb 114, quarta posició per a David Salvador amb 104, setena posició per a Antonio Torres amb 80, tercera posició per a José Manuel Osuna amb 46, 11 Daniel Mogueda amb 32, en la posició número 18 Juan Risueño amb 15 i en la posició número 23 per a Roberto Fernández amb 3 punts, en la 24 Unai Calatayud amb 3 i Marc Vich el trobem en la 26 amb 1 punt. Anem ja per últim a les dues carreres que ens queden per repassar, que és eixa R3 Brew World Cup, que tingueren aquestes victòries. La primera carrera, la victòria va ser per a l'italià Sander Di Perso, segona posició per a en este cas Araya Gasca i la tercera posició per a Aimon Bocanegra. Pel que fa a la segona carrera, de nou Alessandro Di Perso va aconseguir la victòria, segona posició per a el pilot Tepei Turner i en la Young Turner, i en la tercera posició va ser per a el Christopher Clark.
un Alessandro Di Perso, que és el que lidera el campionat amb 70 punts, segon Christopher Clark amb 66 i tercer Marius Sales amb 55 punts. En la posició número 20 veiem a l'Eix Xinès sense encara cap punt. La propera de les proves serà ja en el mes de juliol per al Mundial de Superbikes, on visitaran el Regne Unit per així 11 i 13 al circuit de Donington. I este cap de setmana doncs tenim aquest rally d'Acròpolis en Làmia, en Grècia, temps de grava 17 són els que van a ser amb 345,7 els quilòmetres. En Rally TV el podreu veure. I també dir que s'ha disputat la South African Race, un doble prova per al campionat de Rally Ride, on Ricky Brave va ser el que va aconseguir la victòria, segon Daniel Sanders i tercer Ross Branch. Destacar la posició de l'únic espanyol que va estar, va ser Dani Sisau en la posició número 29 en un campionat que Daniel Sanders lidera amb 88 punts, el segon Zeno Benavides amb 53, tercer Ricky Brabec amb 53. Tosha Xerina el trobem en la cinquena posició amb 46 punts, que no va poder disputar en esta prova. I anem amb els cotxes, on Nasser Atillet va ser el que va aconseguir la victòria, segon Lucas Morales, que està ahí de copilot amb Ramon León, i tercer Lategan i Camins tancaren aquest podi. I destacar la posició de cinquena de Carlos Sainz i Lucas Cruz i la de Nani Roma i Alex Aro en la novena posició, on Dani Oliveras i Juan Carlos Jacopini van quedar en la 14a posició. Així que després, ja per últim, ens queda repassar la posició de 45 que diguem ahí Dani Roban i Gustavo Ibeas. I anem amb el campionat, que està liderat per Nasser Atia 114 punts, segon Jaén Lategan amb 94 i tercer Lucas Moraes amb 89 punts. Així que ja la següent de les proves, on destacar Carlos Sainz està en la 14a posició amb 28 i 15, Dani Roma amb 27 i Pau Navarro 19 amb 17 punts. Així que la propera prova d'este Rally Ride serà ja el mes de setembre en aquest Rally BNP de Portugal. Ara anem a passar a parlar de Fórmula E. Take it slow, but it's not typical. Temps per a la Fórmula E, on es va disputar eixe EPRIX de Jakarta el passat cap de setmana, on en l'única carrera del cap de setmana que es va disputar este EPRIX en Indonèsia, la victòria va ser per a Dan Ticktum, segona posició per a Eduardo Mortara i tercer va ser Nico Müller. Una Fórmula E que amb aquesta victòria de Ticktum el campionat està seguit liderant Oliver Rowland amb 172 punts, segon Pascal Verlaine amb 103, tercer Antonio Félix Acosta amb 100. Per equips, Porsche és el que lidera amb 203 punts, segon Nissan 198, tercer TC Penske amb 145, i ja per que són marques, Nissan 303 punts és la que lidera, segons Porsche amb 299 i tercer Stellantis 215, quart Jaguar 202, cinquena Mahindra amb 147. La propera prova que es disputarà a la Fórmula E serà eixe cap de setmana de 12 i 13 de juny, doble ronda. Serà la penúltima ronda i serà la primera de les 4 últimes carreres que tindrem de la Fórmula E que resta del campionat, i serà a l'EPRIX de Berlín, Alemanya, al Tempelhof Airport Street Circuit. Així que això és el que teníem de la Fórmula E. Ara anem a passar a MotoGP.
En Motor a Punt parlem de MotoGP. Temps per a MotoGP, on es va disputar aquest Gran Premi d'Itàlia al circuit del Mugello, on el Moto3 la victòria va ser per a Máximo Quiles, segon Álvaro Carpe, tercer Denis Foggia. Destacar la quarta posició de José Antonio Rueda, cinquè David Muñoz, setena posició per Ángel Piqueras, en la posició ja fora dels punts queden les número 16 Marcos Uriarte, i després tampoc no van poder puntuar doncs pilots en este cas que no finalitzaren: Adrián Fernández, David Almansa i Vicente Pérez. En el campionat està liderat per José Antonio Rueda, 162 punts, segon Ángel Piqueras amb 106 i tercer Álvaro Carpe amb 105. Cinquè Máximo Quiles amb 85, vuitè David Muñoz amb 62, novè Adrián Fernández amb 61, décima posició per al David amb 56 punts, i després trobem amb la posició ja número 22 per a Adrián Cruces, que té 13 punts, després Vicente Pérez en la 24 amb 7 punts, en la 25 Joel Esteban també amb 7 punts, i Marcos Uriarte en la 26 amb 3 punts. El campionat de constructors KTM 225 punts lidera, segona Honda amb 126, i després per equips Red Bull KTM Ayo 267 punts és la que lidera, segon Frinsa MG MSI amb 161, i tercer el Level Up MTA amb 140. Destacar la quarta posició del CF Moto Valres Spartim amb 134 punts, i després dir també que en la posició número 10 tenim el Densi Racing Boe amb 31 punts. Passem a la categoria de Moto2, on la victòria va ser per a Manu González, segon Albert Arenas, i en la tercera posició va finejar Aaron Canet. Dir que en la setena posició fineja Izan Guevara, vuitè David Alonso, décima posició Marcos Ramírez, 14 Alonso López, 15 Daniel Gato, tots ells dins de la zona de punts. Fora els punts, Jaivan Ortola, després en la posició número 22 per a Adrián Huertas, en la 24 Alex Escrich, i en la 26 Eric Fernández. No fineja la carrera Jorge Navarro. En la classificació del campionat de pilots està liderat per Manu González, 143 punts, segon Aaron Canet, 134, i després en la posició número 8 per a Albert Arenas amb 66, en la posició número 10 per a Marcos Ramírez amb 61, després Alonso López trobem en la 12a posició amb 50 punts, en la 13a per a Daniel Olgado amb 37, també 37 en la 14a per a Izan Guevara, en la 15a David Alonso amb 36, i ja en la 18a està Ivan Ortola, 18è amb 19 punts, i en la posició número 21 està Alex Escrich amb 10 punts. Pel que fa a Adrián Huertas, en la 24 amb 5, en la 25 Óscar Gutiérrez amb 4, en la 26 Sergio García amb 3, i en la 27 Jorge Navarro, que té un punt, igual que en la 28 Daniel Muñoz, encara no ha puntuat. En la 32 Eric Fernández. En la classificació dels constructors està liderat per Cales, 208 punts, segon Bosco Oscuro, 121, i en la tercera posició per a Forward amb 11. Fanti Grani Racing Lino Sonego amb 228 punts lidera, segon Liqui Molidina Voltinta GP amb 223, i després la tercera posició per a l'Elf Marc VDS Racing amb 137. Destacar la posició de l'equip CF Moto European Privilege Espartim, novena posició amb 73 punts, i també la de l'equip Cug Moto Frinsa MSI, que és 11 amb 26 punts. I passem a la categoria reina MotoGP, on la victòria va ser en l'esprint per a Marc Márquez, segon Alex Márquez, tercer està
Pecco Bagnaia, i després completen la zona de punts, quart Maverick Viñales, cinquè Fabi Antonio, sisè Marco Bezzecchi, setena posició per a Franco Morbidelli, vuitè Raúl Fernández, novè Fermín Aldeguer. Destacar que fora dels punts finalitzà en la 14a posició Joan Mir, en la 18a Àlex Rins, i que no van poder finalitzar Pedro Acosta. La carrera, la victòria va ser per a Marc Márquez, segon Àlex Márquez, tercer Fabi Antonio, completen la zona de punts, quart Pecco Bagnaia, cinquè Marco Bezzecchi, sisè Franco Morbidelli, setena posició per a Raúl Fernández, vuitè Pedro Acosta, novè Brad Binder, dècima posició per a Ayogura, 11è Joan Mir, 12è Fermín Aldeguer, 13è Miguel Oliveira, 14è Fabio Quartararo i 15è Àlex Rins. Fora dels punts i no finalitza la carrera trobem a Maverick Viñales. En la classificació del campionat està liderat per Marc Márquez, que té 270 punts, segon Àlex Márquez amb 230 i tercer Pecco Bagnaia amb 160. Dir també que en la 8a posició està Pedro Acosta amb 84 punts, 9è Fermín Aldeguer amb 78, pel que fa a Maverick Viñales és 11 amb 54 punts, i ja més avall està Raúl Fernández en la 15 amb 36, en la 17a Joan Mir amb 32, en la 18a Àlex Rins amb 32, després Augusto Fernández trobem en la 22 amb 6 punts, i pel que fa a sense cap punt Aleix Espargaró amb 25, i en la 26 trobem a Jorge Martín. Pel que fa als constructors, Ducati és el que lideren 309 punts, segon Honda amb 124, tercer KTM amb 120, i quarta és Aprilia amb 118, cinquena és Yamaha amb 92, i pel que fa als equips, Ducati Lenovo Team 470 punts lidera, segon Beca Wickersini Racing 308, i tercer Pertamina Enduro VR46 amb 248, i ja destacar la quarta posició del Red Bull KTM Factory Racing amb 126, la cinquena d'Aprilia Racing amb 102, i després la setena de Monster i Yamaha amb 93, l'equip Honda HRC Castrol, decima posició amb 70. Ara de seguida amb Pepe Lorente analitzarem el que ha sigut este Gran Premi d'Itàlia, però abans els resultats de la Red Bull MotoGP Rookies Cup, on en la primera carrera la victòria va ser per a Beda Patama, segona posició per a David González i tercer Willow Pulis. Destacar la sisena posició de Brian Uriarte, en la decima posició per a Beñat Fernández, i dir que fora dels punts queda de setè Joel Pons, i en la 22 Alejandra Fernández. Pel que fa a la segona de les carreres, Beda Pratama va aconseguir la victòria, segon Joaquín Danish i tercer Beñat Fernández, cinquena posició per a Brian Uriarte, setè David González, i després fora dels punts acaben a la 19a posició Joel Pons, i en la 20a Alejandra Fernández. Una Red Bull Rookies Cup que està liderada per Joaquín Danish amb 148 punts, segon Brian Uriarte amb 116 i tercer Beda Pratama amb 92. Quarta posició per a Beñat Fernández amb 85, cinquè David González amb 80, i després hi ha que buscar en la posició número 25 a Joel Pons, que té 3 punts, però abans en la 21 Alejandra Fernández amb 8 punts. I després de repassar els resultats d'este Gran Premi d'Itàlia al circuit del Mugello, este és per anàlisi des de tertúlia, i tenim a l'altra part de l'aparell telefònic a l'amic Pepe Lorente, a qui passem a saludar. Hola, Pepe. Hola, Pafot. Bé, ha sigut un gran premi en el que hem vist que MotoGP, Marc Márquez, ha sigut el que ha dominat tant en l'esprint com en la carrera, i un Àlex Márquez que també ha estat ahí. Però
crec, i segurament valoraràs de la mateixa manera, que hem vist un domini, evidentment, de Ducati, però que hem vist per primera vegada esta temporada una bona lluita entre Pecco Bagnaia, Marc Márquez i Àlex Márquez. Bueno, sí, la veritat que sí, bueno, però jo crec que en totes les carreres que hem estat veient de GP és el mateix. Pecco el veig un poquet baixet. Jo em pensava que era més fort mentalment, perquè l'any passat em mostrava ser molt més fort, la temporada passada, molt més fort mentalment que ningú. Però enguany li ha vingut la cosa un poquet per cavall, des que està Marc Márquez guanyant, igual està fent la pole position, com que està guanyant carreres. Sí. I mentalment crec que a Pecco això l'està afectant-li moltíssim. I el germà Àlex, m'encanta, el tio està fent unes carreres impressionants i està demostrant ser un gran pilot. De l'esprint sols comentar que bé, Marc va ser, com he dit, aquest dominador, va saber gestionar aquest moment la carrera, va haver aquest moment en el que va avançar tant a Pecco com a Àlex, i de veritat és que destacar sols de l'esprint un poc la progressió que va tindre Maverick Viñales, que va acabar aquesta quarta posició i que va estar per moments lluitant-li el lloc de podi a un Pecco Bagnaia que en fi, jo crec que després del que jo crec que vaig veure l'esprint i el que després més o menys comentes, li va passar un poc de factura en carrera per acabar fora del podi que va ocupar en carrera un Fabio Di Giannantonio. Claro que sí, muy bien. Va dejar que ell no està en plena forma ni mental perquè Gian Antonio es va fer en ell indiscutiblement en la penúltima volta i això ell crec com a aficionat, crec que ell no hauria d'haver-lo deixat passar mai. Però bueno, les carreres són carreres, Gian Antonio està fent una temporada igual que l'any passat fenomenal també y le iba a llevar la tercera posició tranquil·lament perquè li va pegar una passada impressionante. Sí, i a més hem de pensar ja en que a Pecco, després d'esta carrera en el que tenia que haver demostrat més, segurament perquè estava en casa i perquè crec que en Ducati ja s'estava vivint una situació un poc, a veure si tenia un poc de reacció, ja se li veu que en el campionat ja està a 110 punts en este cas de Marc i a 70 de Àlex. Sí, por supuesto. L'avantatge és, evidentment, és forta, és de bastants punts. Jo crec que ja és una situació incòmoda en l'equip oficial Ducati. Crec que no està ja l'equip molt contents de lo que el Pecco s'esperava d'ell, evidentment. Això és el que jo penso, que reaccionar sí o sí. Efectivament, no ha de reaccionar i sobretot veient-se que en Ducati volen unitat i ja s'ha demostrat, sobretot després de veure l'esprint, la reacció de Davide Tardozzi quan intenta dir als tifosi que tranquil·litzaren, que no abutjaren a Marc i consideren que és roig, que és un dels nostres. Això també demostra un poc la fermesa que tenen amb Ducati i amb Marc Márquez. Bé, evidentment, i és l'equip italià, és un equip italià de primera, perquè és el número 1, tant com a piloto com a moto. Això és el mateix que els tifosis se tenen que tranquil·litzar, el mateix que en la F1 està Ferrari en Itàlia, no? Pues Ducati és Ferrari en moto. Així és. Crec que han de mantenir un poc aquest respecte a una marca italiana que està aconseguint títols, cosa que feia uns anys, quasi una dècada va estar Ducati sense guanyar un títol, no? I això tenen que valorar-ho, no? Després d'estos últims títols que han aconseguit la marca de Borgio Panigale. Jo vaig a comentar una cosa que pense haurien de tindre en compte els tifosis aficionats italians de que el Valentino Rossi, que és el número 1 en Itàlia, no ha guanyat ninguna carrera de GP en Ducati. En canvi, pilotos espanyols sí que ho han fet. Tant Marc Márquez com Lorenzo va guanyar en Mugello, també. Sí, efectivament. Així és, no? I això tenen que valorar-ho molt bé i que Ducati continue tinguent èxits i que esperem que, bueno, doncs siga d'eixa mà ara mateix de Marc Márquez, el que està aconseguint un magnífic campionat. Bé, al final
tots sabíem que Marc, si tingués Ducati, doncs anava a demostrar-ho, no? I crec que a dia d'avui continua sent el pilot que és la referència i que ara mateix, si Ducati vol aconseguir el campionat, doncs ara mateix està en Marc Márquez. Sí, evidentment, això està així. Bueno, també anem a pensar o opinar un poquet dels altres pilotos que estan fent bé, com Bezzecchi con la Aprilia, crec que està fent molt, molt bé. El Diablo, Quartararo, el francès en la Yamaha està fent molt bé. I Viñals últimament està fent molt bé con la KTM. Cosa que els altres pilotos pues, no estan encara a l'altura, no? Però n'hi ha aquestes tres opinions meues, exemples que jo he posat, crec que la gent pensarà igual que jo, perquè està demostrant que l'Aprilia està ahí també, Yamaha està ahí, cosa que Honda encara li queda prou per a plegar on estan aquestes marques que jo acabo de comentar. Sí. I també pues, té lo negro i lo blanco. Viñas està fent-ho bé i els altres pilotos pues, no estan encara a l'altura. Efectivament, jo també penso el mateix, no? Jo penso que Pedro Acosta ara mateixa està seguint la millor KTM. És de veres que va tindre que ser en la sprint, però almenys en carrera va estar ahí bé, sabent que arriscant-se aquest pneumàtic davanter, però a mi crec que va ser dels pocs pilots que van optar per aquesta goma dura. I després, pensant en que sí, per a mi Yamaha continua tinguent problemes, és de veres que van estar molt bé en diverses carreres aconseguint la pole Fabio Quartararo, però ja s'està diluint i això no és bo per a una marca que encara continua tinguent concessions. I el que també ha sigut un cap de setmana que no ha estat un poc desapareguts i tal vegada doncs tenen que tindre un protagonisme és Honda, no? Jo crec que Jomir acaba 11, val, és de veres que no era el millor circuit que podia estar ahí, però havien donat aquestes últimes carreres intentant estar en el top 10 i no se'ls ha vist en ningú moment en tot el cap de setmana que puguen estar ahí davant. Sí, pense igual, no? Iñaki pense igual. Bueno, ja ho ha comentat antes, Honda encara està prou darrere de les altres marques. Yamaha ha tingut dos fins de setmana molt bons, i ara s'ha desunflat un poquet. Bueno, esperem el que tu has comentat antes, que la pròxima que és Assen, la catedral, que diuen, que jo la catedral ja pense per les voltes que anar, que Jerez ja és més capital, no? O més catedral que Assen. Sí. Però bueno, esperem que Assen, les altres marques estiguen un poc més a l'altura, a competir més en Ducati. Així és. Ara després parlarem d'aquest Gran Premi dels Països Baixos, però anem a passar a les altres categories ja de forma breu. En Moto2, la victòria d'un pilot dels nostres com Manu González, que va fer una molt bona carrera, una bona carrera intel·ligent, i bé, Arenas mantenia i el intentar a veure si s'aproximava, però és de veres que en quasi ningú moment arribava, però el que sí que vam viure va ser una molt bona lluita entre Canet i Moreira d'avançaments, de com cobria Aaron Canet eixes posicions, i crec que hem vist molt lluitador a un Canet que necessitava també estar ahí en aquests podis, i ja veient un poc el que és en el campionat, és de veres que per a Manu doncs continua mantenint aquest lideratge, però vegem molt combatiu Aaron Canet, i de ser així este any, per què no? Bueno, jo penso que sí, té que fer-ho. Canet té que intentar un guany, és un any d'ell, ja ho va dir la temporada passada, que l'any següent seria l'any d'ell, té que intentar-lo al 100%. Passa que Manu està posant-li molta força. El últim gran premi va ser fenomenal. Canet va luchar a muerte. Jo crec que Canet les últimes voltes va dir esto no puc anar més arrere, no me pot passar com altres voltes en l'última volta me tenen que passar. Jo crec que va tirar el 100% del seu coret, no ja mental, sinó de cor. Ell va anar a per ell. Vull dir que ell se la jugava tota, igual hi tenia... Vamos, que no... Ell crec, Iñaki, per l'afició que jo lo tinc al motociclisme i el que jo practique el motociclisme,
ell va dir o queda segon, o caic, o queda segon. I ho va aconseguir, li va posar molt de valor a aquesta carrera, molt. Així és. I va aconseguir aquesta tercera posició, va aconseguir aquest podi i poder estar ahí en aquesta lluita per el campionat, que ja diguem, són de 9 punts de diferència els que estan de Manu González i Aaron Canet. I en Moto3, una victòria per a l'equip Aspar Team, però esta vegada en Máximo Quiles, que feia una carrera que a rebuf va aconseguir una victòria 6 mil·lèsimes amb Álvaro Carpe. També un pilot a tindre en compte que està tinguent un inici de campionat magnífic i després un Rueda que continua tinguent aquest bon marge en el Mundial de més de dos carreres, 56 punts, amb un Ángel Piqueras, un Rueda que quedava quart i un Ángel Piqueras que va tindre que conformar-se en una 7ª posició per al pilot d'Ayora, que, en fi, veient com està el campionat, ja diguem, Carpe a mitja victòria s'ha col·locat també a 57, però, ja diguem, Rueda té, de moment i s'ha liderat, però no té per què fiar-se perquè en 2 carreres, sempre en Moto3, poden canviar moltes les coses i veient el talent que hi ha i sobretot els nous pilots com Quiles, Carpe, pot ser que tinguen més, en este cas, més oponents. Sí, evidentment. A Moto3 quasi sempre són carreres impressionants perquè és gent molt jove, gent té ganes de figurar i guanyar i competir. I ahí tens un Piqueras, com tu has dit, Piqueras és un pilot nostre, d'Ayora, valencià, i està fent-ho molt bé, no? No li va eixir bé este diumenge, però bueno, ha estat hasta guanyant carreres. Y después del equipo de Aspar, pues es un gran equipo, que tiene que decir del equipo de Aspar, ¿no? De dos pilotos y el equipo es un equipazo. Això és així. Així és. Respecte a una T València, doncs no va tindre sort Vicente Pérez, que va tindre en la primera volta, doncs va tindre aquesta caiguda. Llàstima per al pilot de Cullera, que bé, estava fent ahir substitucions i que no estan gens mal poder seguir competint, però en fi, a veure si té un poc més de sort el pilot de Cullera, que en fi, està fent una substitució en aquest equip de MLA Racing. Evidentment, esperem i desitgem que sí, que tinga gran sort en les carreres que vagi fent. I bueno, Iñaki, l'ho dit, Moto3, que anem a dir, són carreres impressionants. El que passa que estem tot el món fijos sempre en MotoGP, però estem veient les carreres impressionants, igual que en Moto2. I bueno, esperem que la gent de nosaltres pues, estiga cada volta més amunt, no? I puguen guanyar el campionat. Correcte, això és el que ha de ser. Ha de ser això, que els nostres doncs, estiguin ahí i anem a tindre segur un interessant campionat. I ja per últim, tenim este cap de setmana, com bé deies, el Gran Premi dels Països Baixos, a Assen. Com sempre se diu moltes vegades, és que sigui a la catedral perquè és l'única prova que s'ha mantingut des de 1949, com va començar el campionat, no? Però sempre Assen, i jo crec que moltes vegades ja sols queda d'Assen la data, no? Perquè sempre acaba sent les últimes del mes de juny, i anem a veure què és el que passa, sobretot en MotoGP, on anem a tindre a Ducati liderant, però també és un circuit que a Yamaha l'ha anat molt mal en el passat i que si anem a veure també com es desenvolupa un poc també la meteorologia, perquè moltes vegades també ha sigut clau. Sí, bueno, Assen, que anem a parlar d'Assen. Assen pues, sempre ha sigut la catedral i Assen és Assen, no? És el gran circuit que crec jo que el 99,9% dels pilotos vol guanyar o vol fer-ho bé, i crec que el diumenge veurem bones carreres per la fama, per lo que representa Assen, no? Ducati, pues ja sabem lo que és, no? Però bueno, lo que tu has dit també és de veres, Yamaha li ha anat bé, el Diablo podria fer un diumenge espectacular, i no mos oblidem també del francès, de l'altre col·lega d'ell,
per Zarco, con la Honda, que es la primera Honda que está ahí, ¿no? Sí, es sí. que ni es oficial, es un equipo satélite y es un equipo que esa Honda està fent-ho molt bé, igual que Zarco. Entonces n'hi ha que tindre-los en compte. Ja veuré Vinyal el que mos diu, també, perquè ja no anem a parlar ni de los hermanos Márquez ni de Pecco. Ellos estarán ahí, igual que Di Antonio, ¿no? Estarán ahí, perquè la veritat, Di Antonio està fent-ho exageradamente molt bé. I jo sóc un poquet aficionat també a Aprilia. Espero que Bezzecchi també li isca molt bé. Doncs així és, esperem veure molt bones carreres en este Gran Premi dels Països Baixos al circuit d'Assen, que és este cap de setmana. Doncs, Pepe, moltíssimes gràcies per estar així a Motor a Punt una vegada més. Escoltem una propera edició i també desitjar-te que vagi molt bé aquest campionat de mototurisme que estàs disputant i que ja per últim em pregunte, ja de pas, que com està anant aquesta temporada? Pues està anant molt bé perquè estic quasi menys una prova, estic participant en totes. I este fin de setmana pues, me pedré un poquet Assen perquè me'n vaig al Pirineo, perquè fan una prova en el Pirineo, en Benasque, i este fin de setmana estaré con la moto en Benasque. Doncs així és, pues, ja de pas també des d'ací, doncs et desitgem la major de les sorts en aquesta prova al Pirineu Benasque, com ja has comentat, i que vagi molt bé i que vagi molt bé també el que resta de temporada d'este campionat d'Espanya de mototurisme. Pues res, Iñaki, moltes gràcies. Este fin de setmana va ser espectacular perquè van a fer també los puertos franceses, anem a recorrer els ports espanyols i ports francesos, o sea que estarà fantàstico. Vale, pues moltes gràcies i saludos a tot el món, sobretot als aficionats al mototurisme. Moltes gràcies. Vinga, moltíssimes gràcies i fins una propera. I ja sols ens queda repassar declaracions del que van ser després de carrera, en el que Marc Márquez deia que prometia que vindre a defendre'm i al final me'n vaig amb 37 punts. Àlex Márquez diu que me'n vaig tranquil a casa, encara que no guanye, sé que ha donat el màxim. I després Di Giannantonio doncs, diu que ha sigut el podi més especial de la meva carrera. Quan a pilots espanyols, diu Pedro Acosta, Viñales anava molt ràpid, però les carreres acaben en l'última volta. Maverick explica mitja caiguda que té a mitja toc amb Morbidelli, diu Morbidelli sap que ha comès un error, he parlat amb ell i l'assumpte està sanjat. Pel que fa a pilots, en este cas con Joan Mir, diu que estan en les Ducati i després les altres, i Fermín Aldeguer diu que podia haver sigut una carrera en la qual podia lluitar pel podi sincerament. Així que després d'aquestes declaracions doncs anem ja un poc a completar amb el que la propera prova, aquest Gran Premi dels Països Baixos, un circuit que ja hem parlat abans, Pepe Lorente, que és aquest circuit que està en el Mundial des de 1949, és més conegut també com el TT d'Assen, en un circuit en el que té una longitud de 4,5 quilòmetres, 12 curves a la dreta, 6 a l'esquerra, i en MotoGP es donaran 26 voltes, 118 quilòmetres de distància, i després en quant als guanyadors, qui més ha guanyat així en la categoria reina és Valentino Rossi amb 8 victòries, i li segueix amb 6 Giacomo Agostini. En quant als Horizon, per cert, també hi ha que dir que així este cap de setmana doncs Aleix Espargaró es muntarà en la moto de Luca Marini, estarà en l'equip HRC Honda,
per suplir el pilot italià. A veure si esta vegada doncs, pot sumar punts el pilot català. I com bé, anem amb els horaris. La creació de Moto E, que torna este cap de setmana a les 5 de la vesprada de divendres, i per al dissabte anem a tindre la MotoGP, els últims lliures a les 10 i 10 del matí, 11 i 10 la classificació de MotoGP, i després a les 12 i quart la primera carrera de Moto E. Pel que fa a Moto3, la creació a la 1 menys 10 i a les 2 menys quart la de Moto2. L'esprint de MotoGP a les 3 de la vesprada i la Moto E, la segona carrera, a les 4 i 10. Pel que fa al diumenge de carreres, tindrem a les 11 la de Moto3, a les 12 i quart la de Moto2 i a les 2 la de MotoGP. Recordeu que ho podreu veure a través de DAZN en la seva plataforma i a través de DAZN 1 a través en Movistar Plus, Orange i Vodafone. I en quant a meteorologia, el dissabte tindrem alguna pluja, però poca cosa seria, hi ha un 20%, però que podia aparèixer en algun moment, amb temperatures de 24 de màxima i de 9 de mínima, i el diumenge estarà assolellat, assolellat el diumenge en alguns núvols, però que en temperatures de 26 de màxima i 15 de mínima, així que la major dels sols per als nostres. I ara anem a passar a la Fórmula 1. El motor a punt, parlem de Fórmula 1. Temps per a la Fórmula 1 on es disputa este cap de setmana eixe Gran Premi d'Àustria al circuit de Red Bull Ring, en el que crec que és un circuit en el que anem a veure més acció que en els últims grans premis. I és cert que és un circuit on els avançaments i tindre zones ràpides, perquè és un circuit que és curt però a la vegada ràpid. I bé, anem amb les notícies més destacades, on Toto Wolff diu que Hamilton es preguntava no desaprèn a conduir tan ràpid i creuen que millorarà la segona meitat de temporada. El que fa en este cas Mercedes és que advertís de canvis de rendiment per este Gran Premi d'Àustria, i Piastri és l'home en el que McLaren se centrarà de cara al Mundial, segons afirma Ralf Schumacher. Després, en una notícia que destacada ha sigut la que Aston Martin ha fitxat a la joia espanyola de Fórmula 3 Mari Boya, i és que és el pilot de Campos, encapçala la nova acadèmia de pilots de l'equip britànic, pilot que, com dic, el pilot de l'ES, que ens alegrem, en el qual ha aconseguit que estar en aquest programa de pilots d'Aston Martin, i és que el futur de la Fórmula 1 per a l'Espanyol, Fernando Alonso, Carlos Sainz són realitats en la gralla. Bé, dir, està xafant fort en aquesta Fórmula 2, però lluitarà per seient en el sistema de Red Bull, i el talent jove de la Fórmula 3 han trobat un nou camí a l'èxit, i és que Mari Boya té noms que para flaixos en temps veniders. Així que ens alegrem per este cas per Mari Boya, que on diu que té de referents a Fernando Alonso, Lance Stroll o Pedro de la Rosa dins de l'equip, i no pot estar més feliç, afirma el pilot català. També dir que Ferrari l'operació per treure Hamilton del pitjor moment de la seva carrera. Després es pregunten, en marca en este cas confidencial, diuen a Verstappen le dais per a on? La veritat és que té ofertes, el pilot
neerlandès, on ja sabem que no convenç el Red Bull per a 2026, i si obrin aquestes ofertes, opcions per poder recalar en un altre equip. Checo Pérez diu que contundent per la seva eixida, sé que s'arrepentixen. Pedroso diu que tots els equips tenen fotògrafs que espien a resta d'escuderies, i després també Fernando Alonso diu que fantaseja amb la idea de tindre poder de decisió en un club de futbol. Un Fernando Alonso que, per cert, ha estat este cap de setmana i sempre aquest de setmana a Oviedo, a la seva ciutat, on estava presenciant el partit entre l'Oviedo i Mirandés de tornada del playoff d'ascens a primera divisió, on l'Oviedo va aconseguir l'ascens. I bueno, Fernando Alonso va ser enfocat diverses voltes per les càmeres de la retransmissió de la Liga, en el que, en fi, va haver un moment en el qual, en el minut 33 segons, va aparèixer Fernando Alonso, fent un poc referència al seu dorsal i a la victòria que sempre està buscant, que busca la 33. Veig difícil que arribi així en Àustria, la veritat, hi ha que dir-ho així. És la realitat del Aston Martin a dia d'avui. I també hi ha que dir que Ferrari confirma la baixa de Leclerc per als FP1, i en aquest cas perquè pujarà Dino Beganovic al seu cotxe. Ja saben que els lliures 1 moltes vegades doncs, és per a pilots del mateix programa o pilots joves o provadors, per a poder pujar-se al cotxe en aquest lliure 1 i en relleu d'un pilot titular. Sí que és evidentment, ja que en l'FP2 evidentment sí que estarà, i ja sols poden córrer, recordem, pilots titulars. I després per a Carlos Sainz afirma que este circuit pot ser ideal per al nostre cotxe. Un circuit, el del Red Bull Ring, que en fi, anem a tindre este cap de setmana a Spielberg, Àustria, cita d'esta prova del Mundial de Fórmula 1, en el que les característiques d'este traçat, que també conem, és una longitud de 4,3 quilòmetres, se van a donar 71 voltes amb 306,4 que van a recórrer els pilots de Fórmula 1. N'hi ha 3 zones de detecció de DRS, per tant és el que deia que afavorirà molt als avançaments, així que jo crec que estem segurs de que anem a veure interessants avançaments i entretingudes carreres. Sobretot també hi haurà que estar pendents també d'aquestes zones d'on estan les escapatòries, ja que així també és un circuit en el qual les escapatòries estan molt propet, i mantindre les 4 rodes dins del que és el traçat va ser un poc complicat. En un gran premi en el qui més ha guanyat en Fórmula 1 és Max Verstappen, amb 4 victòries i 3 Alain Prost. I bé, anem amb els horaris d'este cap de setmana. Per al divendres tindrem eixa sessió de classificació de Fórmula 3 a les 3 de la vesprada, a les 3:55 la de Fórmula 2, i després ja per al dissabte la carrera sprint de Fórmula 3 a les 10:05, els últims llibres de Fórmula 1 a les 12:30, i després la carrera sprint de Fórmula 2 a les 2:15. Pel que fa a la classificació de Fórmula 1 serà a les 4 de la vesprada. I per al diumenge, dia gran, dia de carreres, anem a tindre la carrera de Fórmula 3 a les 8:30, la de Fórmula 2 a les 10 del matí,
a les 12:15 la carrera de Porsche Supercup i a les 3 de la vesprada la carrera de Fórmula 1. Recordeu que ho podreu veure a través de DAZN en la seva plataforma i en DAZN F1 a través de Movistar Plus, Orange i Vodafone. I en quant a meteorologia, doncs s'espera que el dissabte estiga assolellat en alguns possibilitat de tindre algo de nuvolositat, 27 graus de màxima, 14 de mínima, i per al diumenge estarà algo ennuvolat, però se veuran més ullades de sol amb 28 graus de màxima i 16 de mínima. Així que la major de les sorts en este cap de setmana per als nostres en este Gran Premi d'Àustria. I fins així aquesta edició. Un plaer a tots els oients que ens escolteu a través de Josa FM, també alguna de les emissores de la xarxa d'emissores municipals valencianes que connecten a aquest programa, i com no també els que ens escolteu a través del podcast en qualsevol també de les nostres plataformes, ja siga en plataformes com iVoox, Spotify, TuneIn, i també a través de YouTube, que també estem allí i que podeu escoltar. Ja dic, podeu escoltar els programes que hem enregistrat en aquesta temporada, sinó també els 430 edicions que tenim enregistrades a dia d'avui. Nosaltres tornem la propera setmana per parlar del que ha sigut este Gran Premi d'Àustria de Fórmula 1. També tindrà previst el Gran Premi de Gran Bretanya. Parlarem del que ha sigut aquest Gran Premi dels Països Baixos de motociclisme. En fi, això i moltes més coses més que tindrem este proper cap de setmana, com aquest rally de Grècia, rally Acròpolis, el Mundial de Ral·lis. En fi, i nosaltres, com ja dic, els emplacem fins la propera setmana i dir-los que bé, que continuen informats també del que ocorre aquest cap de setmana, tant a MotoGP com Fórmula 1 en el nostre compte de Twitter @motorapunt, i que sols desitjar-los que passen un bon cap de setmana, que disfruten del motor i de l'esport. Adeu. Story, something inside me called free.